Hola, aquest és l'objectiu número 3 del seqüencial primera part. En aquest cas, a diferència de la segona, no només pujarà, sempre puja, sinó que en aquest cas pujarà i baixarà. Connectem-ho i veurem què passa. Veieu com puja i baixa. Però si us fixeu, tant l'últim com el primer s'estan més estona encesos, d'acord? I això no és correcte. Haurien d'estar encesos els tots exactament igual. Què passa? És com si rebotés. De fet, fixeu-vos en la programació que tant el primer com l'últim es repeteixen, per tant, no s'haurien de repetir. Amb una vegada que s'encenguin ja n'hi ha prou. Anem a veure què passa quan està arreglat. Bé, ara ja he arreglat el problema, tornem a connectar i veureu com ara no rebota, simplement pam, pam. Val? Ara sí que pica, d'acord? No se queda en els dos, en el primer ni a l'últim. Fixeu-vos que dura el mateix un que l'altre, perquè només s'encén una vegada cadascú.